realitzat l'escrutini. Vots a favor de Maribel Vives Liberal del Partit Popular, 4. Vots a favor de Mateu Melis Esgrup, 1. Vots a favor de Lucía Gutiérrez Guanyem, 0. Vots a favor de Pere Fuster Més a PIB, 4. I vots a favor de Rafael Fernández Mayor, PSOE, 8. Al no haver tingut cap candidat la majoria absoluta dels vots emesos pels membres d'aquesta corporació municipal, és proclamat Balda el regidor que encansala la llista que ha obtingut major nombre de vots populars en aquest municipi. Per tant, queda proclamat alcalde president de l'Ajuntament de Capdepera, el senyor Rafael Fernández Mayol. I li prego que es dirigeixi a la mesa. Vostra el càrrec de balda de l'Ajuntament de Capdepera. Jura o promet per la vostra consciència i honor complir fidelment les obligacions del càrrec de balda de l'Ajuntament de Capdepera amb lleialtat al rei i respectar i fer respectar la Constitució com a norma fonamental de l'Estat? Sí, ho juro. Pot ocupar vostè la presidència. Abans de donar la paraula al balde, volia dir que es dona compte de l'estat de tesoreria a la presentació de certificats i extractes bancaris i l'estat de conciliació de saldos que tenim aquí. I també es dona compte de l'inventari de béns de la corporació. A continuació, li cedeixo la paraula al balde. Bon dia a tots. Primer de tot, cedirem la paraula en el cap de llistes. Té primer la paraula, si vol xerrar, na Lucía. Sí, quería comentar unas cuantas cosas. Primero de todo, darle la enhorabuena por su cargo. Y quería dar también las gracias a todos nuestros votantes que han confiado en nosotros, poder representarles. También quería comentar a todo el público, a todos los vecinos, la oportunidad que hoy se representa aquí, que es la de la pluralidad que representa nuestra sociedad en este pueblo, la que hoy encontramos nosotros que está bien representada por nosotros aquí en esta mesa. Digo eso porque nosotros nos consideramos la izquierda verdadera, somos los de abajo, somos los trabajadores que cada día hacemos que funcionen comercios, hoteles, bares. También somos pensionistas, somos activistas de causas sociales y ambientales, somos perroflautas también, y todos vivimos también en este pueblo. Entonces, por eso queremos nosotros defender nuestros derechos y ser la voz en las decisiones relevantes de nuestro municipio, porque también vivimos aquí. Además, quizás nos acusa algunos de que no entendemos suficiente de números ni de presupuestos y de otras cosas. Nos acusan de algunas inexistencias, pero sí sabemos de los problemas que día a día tenemos los trabajadores y sabemos que primero hemos de cuidar a las personas, a nuestro entorno y al gobierno constituyente. Les recordamos que siempre nos tendrán a su lado en políticas sociales y totalmente en contra de todas aquellas políticas neoliberales, como pueden ser externalizaciones de servicios
en falta de transparencia en las gestiones municipales, entre otros puntos. Y por último, agradecer a mi familia y amigos que me han apoyado, me han ayudado y me han asesorado. No hay nada más. Gracias. Muchas gracias. Mateu Mel i ses grup. Sí, bon dia total, primer tot. Senyor Balda, enhorabona per la seva elecció i desitjar-li des d'aquí molta sort i molt d'encerts a les seves decisions. Per part nostra, el municipi ha volgut que tinguéssim una altra vegada representació municipal, un regidor, com tenien ja el 2011, i des de la nostra posició en aquesta taula pues, farem feina en pro del municipi de Capdepera. Des costat de qui m'ho toqui, però sempre en pro dels ciutadans d'aquest municipi. Res més, moltes gràcies. Gràcies. Pere, vostè? Sí, en nom de més, evidentment, donar l'enhorabona a les val la senyora Fernández per la seva elecció i li desitjam sort en aquesta nova legislatura. Per el que respecta a nosaltres, més per a Capdepera, avui és un dia gran, és un dia històric. També donar les gràcies a tots els ciutadans que han confiat en nosaltres per primera vegada en la història de la democràcia d'aquest poble. L'esquerra sobiranista i ecologista té 4 regidors, un 20% dels vots. Crec que és un per nosaltres és un fet històric que ens emociona molt. I bé, nosaltres tenim una forma d'entendre la política, de governar, jo ho he comentat a diverses persones aquest dia, vull dir, nosaltres ens prenem molt en sèrio això de la política. Si governam, som lleals i fem tota la feina que hem fet, com ja han demostrat a la llarg de la història, i si estem a l'oposició, no? Vol dir estar enfront, ser crítics, fer propostes, però que se vegi que som a oposició. És a dir, per tant, la política demana avui en dia que la gent actuï en serietat i no mitges tintes. I, bueno, en definitiu, pues, desitjar sort a l'equip de govern i a tots els ciutadans de Capdepera perquè tinguin 4 anys, diguem, que puguin veure encerts en el nou govern. Això és tot. Gràcies. Senyor Balda, senyors i senyores regidors, cavallers presents, malament comença aquesta legislatura 2015-2019. Aquesta la legislatura que uns pensaven que seria la seva majoria absoluta, altres creiem que seria la del consens, la del seny i la de poder no mirar els ulls, com a simples cavallins, traspassant ideologies a interessos partidistes. Doncs bé, des d'aquesta formació política que els meus companys i jo representam amb orgull, hem pogut comprovar en aquests llargs 15 dies que el seny i el consens no passegen pels nostres carrers. Aquí tenim la prova. 15 dies per una majoria minoritària que ha estat incapaç pel seu costat esquerre d'arribar a acords, i més greu encara que això ha estat la seva nul·la capacitat i el seu gran desinterès per entablar diàleg amb el qual aquí, per la meva boca, parlen, que no són més que les 997 persones que es van donar el seu recolzament a les urnes el 24 de maig. Greu responsabilitat la seva quan governa en minoria perquè li ha donat la gana. A partir d'aquest instant no ens queda més que defensar el nostre projecte per Capdepera des de l'oposició. Creguim si els dic que som capaços de tendir ponts d'enteniment amb aquests de la majoria minoritària. Mirarem amb humilitat i amb altura de mires, en clau gavellina, com sempre van prometre a la campanya electoral. No sé si voldrà aquesta majoria minoritària tenir altura de mires, vendran a bé xerrar i consensuar amb els quals aquí jo represent, per ventura esperen suports polítics pagats en silencis o bé desitgen ignorar-nos directament. Aquestes i altres qüestions són les quals hauran vostres des del Partit Socialista respondre, i no només de paraules, sinó en fets.
Permetim, senyor Balda, no vos entenc anar, entre el PSOE i el Partit Popular Capdepera no hi ha més que desconfiança, però ja l'he dit abans que l'humilitat i l'altura de mires van per davant i tinc dos objectius en aquests 4 anys de legislatura, que és defensar el projecte per Capdepera que van tenir a veure recolzar 997 veïns i fer possible que aquestes espines de desconfiança que existeixen entre les nostres formacions es transformin en un clima cordial i d'entendiment. I per acabar, desitjar-li a vostè, senyor Balda, en particular, i a d'altres regidors de la seva formació, molta sort i molt encerts per aquests 4 anys d'estoridors. Moltes gràcies. Bon dia a tots i a totes i sigueu benvinguts en aquest acte que dona inici en el mandat de 2015-2019. Avui assumeixo per segona vegada el gran honor de ser balda del poble que em va veure néixer, Capdepera. Acabo de jurar amb la mà posada de la Constitució i ho he fet amb el compromís fonamental d'honestedat i de lleialtat al poble de Capdepera. I ho faré prioritzant l'interès general per sobre de les ideologies polítiques amb encerts i també amb errades. Però vull llegir un fragment mal atribuït ara de Cervantes, perquè crec que s'escau aquí i ara. I diu així: hoy es el día más hermoso de nuestra vida. Los obstáculos más grandes, nuestras propias indecisiones. Nuestro enemigo más fuerte, el miedo al poderoso y a nosotros mismos. La cosa más fácil, equivocarnos. La más destructiva, la mentira y el egoísmo. La peor derrota, el desaliento. Los defectos más peligrosos, la soberbia y el rencor. Las sensaciones más gratas, la buena conciencia, el esfuerzo para ser mejores sin ser perfectos y, sobre todo, la disposición para hacer el bien y combatir la injusticia donde quiera que esté. Soc conscient que he format un equip de govern en minoria i que el meu primer discurs com a balda ha de contenir els principis o les línies bàsiques d'acció d'aquesta presidència al llarg d'aquests 4 anys. Però abans vull estendre la mà per rompre les diferències ideològiques i també les que s'han produït durant la campanya electoral. Quan parlem de Capdepera i els seus veïns, és més el que ens uneix que el que ens separa. Per tant, regidors i regidores d'aquest consistori, des d'aquí vos demano la mateixa lleialtat que vos ofereixo. I no vos estic demanant lleialtat al balde, sinó al poble de Capdepera. Dono la meva paraula que m'he sentit, me sent i actuaré en conseqüència com a balde de tots i cada un dels veïns del nostre municipi. Regidors i regidores, som servidors públics, que venim a servir i no a servir-nos de, a governar i no exercir el poder, a solucionar problemes en lloc de crear-los. Tots i cada un de nosaltres som aquí per complir amb la nostra obligació, que no és una altra que la nostra pròpia aportació de cada un per a la consecució del bé comú. Cap en aquest bé comú haurien d'anar encaminades totes les actuacions, cadascuna des de l'òptica de les seves idees pròpies, però amb respecte per les idees dels altres. De tal manera que aquestes divergències no puguin intervenir l'interès general del poble de Capdepera. Aquests darrers 4 anys, 2011-2015, han estat anys difícils, moments molt durs, que han implicat decisions valentes, atenent a la situació econòmica del nostre municipi, i que l'equip de govern no ha dubtat en prendre-les, perquè sabien que era el millor pel nostre poble. I els nostres ciutadans han respost positivament a les decisions preses per l'equip de govern, i des d'aquí el nostre deure és correspondre en aquesta confiança amb esforç i intel·ligència per tal de que, des de l'Ajuntament, s'aduguin a terme actuacions perquè Capdepera sigui un poble per a tots, un poble d'igualtat d'oportunitat i un poble equilibrat amb especial preocupació pels qui més ho necessiten. Treballarem per la justícia social i pel benestar social dels nostres ciutadans i continuarem en el camí de fer més transparents, funcional i àgil l'administració municipal, que ha de tenir sempre present el servei al nostre ciutadà, raó principal de ser i la seva única justificació. El dinamisme econòmic i social serà un altre eix en aquest mandat. Volem i desitjam que els nostres ciutadans participin activament en el nostre poble. Iniciatives de tot tipus tendents a activar aquest eix trobaran la col·laboració activa de l'Ajuntament. El petit i mitjà comerç serà el nostre primer referent obligat. La joventut i els majors estaran presents a les actuacions municipals. I el turisme, com a primer motor de creació de riquesa, serà la pedra angular del nostre equip de govern a través de 3 accions. Inversions, producte turístic específic per a la nostra destinació i seguretat ciutadana. En definitiva, la nostra intenció és treballar pel projecte d'un poble modern, solvent, cultural i turístic
participatiu i solidari. El nostre compromís per a continuar treballant per a un poble en el que el creixement urbà, exclusivament a partir de les dotacions de serveis, sigui compatible amb el medi ambient i la sostenibilitat. Però, sobretot, el diàleg serà la principal eina de feina que estarà sempre dirigida a cercar el benestar general de tothom. Aquesta corporació comença avui el seu mandat amb l'únic objectiu de servir al municipi de Capdepera. Per acabar, l'agraïment primer de tot als nostres votants, cadascú els seus, perquè amb el seu vot han contribuït a que el poble avanci i, seguidament, a totes les nostres famílies, perquè sense el seu suport, el nostre compromís i la nostra dedicació al poble de Capdepera no seria possible. Regidors i regidores, teniu present que no hi ha més honor que ser elegits per representar el vostre municipi. Per això, amb honor i orgull, amb el meu compromís i esforç, rep aquesta responsabilitat de ser el vostre balde, el balde de Capdepera. Gràcies. Donant per finalitzada aquesta sessió i ja. Gràcies a tots.